parlar diversos idiomes pot retardar l'envelliment, segons un estudi europeu. La investigació en participació... La investigació... Tinc cap de sèmola, La investigació en participació de l'estat espanyol ha examinat més de 86.000 persones de 27 països europeus. Els resultats apunten que les persones que parlen únicament una llengua tenen aproximadament el doble de probabilitats, 2,11 vegades, de patir un envelliment accelerat. Ostres, bueno, nosaltres en parlem dues, no? I 4, i 5, i fota'ns Eivissa amb 4 cubates, saps què vull dir? Sí, i tant, sí. A veure, no queda clar en la notícia si només és envelliment accelerat o envelliment accelerat també amb reducció d'esperança de vida. Suposo que sí. Ho dic per aquells avis longeus monolingües de pobles d'interior que tenen 95 tacos i que seuen 15 hores diàries en un banc d'una plaça i que semblen vells des dels 40 anys, saps? O tu no tens cap amic d'aquells informàtics que es van quedar calvos als 15 anys, per exemple, i ara no saps si tenen 35 anys o 65? Total, és que quan un es queda calvo, jo us dic el mateix, es congela el temps per ell. Diu que les persones multilingües tendeixen a presentar perfils d'envelliment més saludables, un efecte comparable als d'altres hàbits positius com mantenir una dieta equilibrada o fer activitat física regularment. Suposo que saber altres maneres de fer i de pensar, que és també el que porta a conèixer una altra llengua, és beneficiós, no? Clar, suposo que si et penses que ets el centre de l'univers, que l'aliment bàsic del món és morcilla autòctona i la cassalla amb moscatell, és més fàcil que rebentis abans i se'n noti la cara, potser, no? Clar, també és veritat. Conclusió de la notícia. Per això els polítics espanyols estan tan cascats. I això explicaria també per què diuen que hi ha tant jovent fatxa, perquè els adults semblen tots avis, saps? Exactament.